100, dreta 10, per esquerra 8, tope. 100. 100. Dreta 10, per esquerra 8, tope. Per dreta 9, ojo frenant, resant, per esquerra 8, més 100. Aquí el senyal, esquerra 8, més 100. Som-hi, Charlie. Perfecte. Al final, ojo frena molt, dreta 6, llarga dins. Dreta 6, llarga dins, aquí, Perfecte, som-hi. Perfecte. Per esquerra 5, doble, més 100, aquesta, Esquerra 5, doble, més 100. Molt bé, Charlie, som-hi. Puta mare, ole, ole. El senyal, Frena per esquerra 6, per dreta 6. Esquerra 6, per dreta 6. Per dreta 6, per esquerra 7, dins. Per dreta 6, aquesta, per esquerra 8, més 50. Molt bé, Charlie, sí, vinga, som-hi, perfecte. Som-hi. Dreta per esquerra 9. Per dreta 9, tope 50. Dreta per esquerra, tope 150, Som-hi. Ara ve l'arbre, Ojo, frena molt, esquerra 5 dins, per dreta 4, Esquerra 5 dins, per dreta 4, Charlie. És aquella, Molt bé, Charlie. Esquerra 6, tanca 5 dins, aquesta. Esquerra 6, tanca 5 dins, per dreta 4, 30, aquesta. Molt bé, Charlie. La casilla, dreta 5, aquí al final, Dreta 5, aquí, perfecte. Esquerra 9, resant, teu. Dreta 7, frenant, per esquerra 5, 20. Dreta 7, esquerra 5, 20. Molt bé, Charlie, perfecte, som-hi. Dreta 6, dins, aquesta. Esquerra 5, la que ve ara. Per dreta 6, perfecte. Per el senyal, ojo frena, esquerra 5. El senyal, ojo frena, esquerra 5, 20. Dreta 6, 20, aquesta. Molt bé, Charlie. Dreta 7, menys, menys. Per esquerra 6, per esquerra 6. Per dreta 7, per esquerra 7, per dreta 7, 20. Esquerra 5, 30, aquesta. El senyal, ojo. Dreta 4, llarga bruta, aquí, Dreta 4, llarga bruta. Som-hi, perfecte. Per esquerra 7, menys, menys. El senyal, esquerra 5, puta, més 40. Aquesta, Molt bé, Charlie. Dreta 8, tope 80. Molt bé. Esquerra 8, més 100, Esquerra 8, més 100, aquesta. Ojo, esquerra 7, 50. Aquesta. Dreta 10, llarga, aquesta. I ojo les xicans, Dreta 10, llarga. Ojo, xicans. Ojo, xicans. Aquí al final, Aquí al final, dreta, escojo. Esquerra, per dreta, per esquerra. Perfecte. Esquerra, per dreta. Molt bé, Charlie. 300, tope. Vinga, som-hi, perfecte. La glorieta ve ara, Esquerra, per dreta, per esquerra, 7, pujada, 100. Esquerra, per dreta, per esquerra, 7, 100. Molt bé, Charlie, perfecte. Resant, teu, Xevi, tope. Resant, Xevi, tope. Esquerra, 10, llarga. Vinga, Charlie, som-hi. Ojo, xicans, Aquí, ojo, xicans, aquí, ojo, xicans. Dreta per esquerra, per dreta. 100, tope, Molt bé, Charlie, perfecte. Dreta 9, molt llarga, obrint. Dreta 9, llarga, obrint, Molt llarga, obrint, És aquesta, vinga. Molt bé, Charlie, puta mare. Per dreta 900, La que ve després. Aquí al final, dreta 900, Aquí al final. I el senyal, al final de tot, el senyal. Ojo, frena molt, dreta 6, menys, menys. Aquí al final. Dreta 6, menys, menys. Per esquerra 5, seguit. Aquí, esquerra 5, seguit. Vinga, som-hi, Charlie. Esquerra 8, 20, aquesta. Dreta 9, per esquerra 8, dins. Dreta, esquerra 8, menys, menys, dins. Per dreta 1, la cantina. Dreta 1, dreta 1. Esquerra, dreta 6, dreta 6, 40. Esquerra 9, seguit. Dreta 8, 40, aquesta. El senyal de cofrena, esquerra 5. Esquerra 5, 30, aquesta. Esquerra 5, la que ve ara, 40, aquesta. Som-hi, Charlie, perfecte, vinga, som-hi. Dreta 9, aquí entren els contenidors, per esquerra 8, seguit. Dreta 8, la que ve ara, tope 100, aquesta. El senyal, ojo, frena, dreta 4, lenta dins. Dreta 4, lenta dins, aquesta. Per esquerra 3, llarga, esquerra 3, llarga. Vinga, som-hi, perfecte. Per dreta 6, 20, dreta 6, 20, aquesta. Esquerra 4, seguit, aquesta. Esquerra 4, seguit. Dreta 8, tope 50, la glorieta recta. Dreta 9, 40, aquesta. Vinga, som-hi, som-hi. Esquerra 10, 150, vinga, som-hi.
aquí al final, dreta 9, seguit d'esquerra 900. Dreta 9, seguit d'esquerra 900. Ojo rasant, frenant molt per esquerra 8 del pont. Esquerra 8 per esquerra 6 dins, eh? És aquell, eh? Esquerra 8 aquí, per esquerra 6 dins. La que ve després, aquí, esquerra 6 dins, 20. Aquí, som-hi. Dreta 8, aquesta. Per esquerra 10, per dreta 9. Per esquerra 8, aquesta. Molt bé, Sardi, rasant teu, eh? Frena molt, dreta 6, puta 20. Dreta 6, puta 20. No, vinga, Charlie, som-hi, tranquil. Esquerra 800, tranquil. El senyal dreta 600. Vinga, no passa res, tranquil. Esquerra 880, aquesta. Aquesta, esquerra 880, aquesta, que ve ara. Vinga, tranquil. Dreta 950. Esquerra 7 dins, la que ve ara. Esquerra 7 dins, aquesta. Tranquil, dreta 840, aquesta, el senyal, el cofrena dreta 4 dins, aquesta, per esquerra 6 més, seguit, dreta 950, aquesta, resant Xavi per esquerra 7, aquí al final. Molt bé, Charlie, vinga, som-hi, dreta per esquerra 8, per dreta 950, el senyal, el cofrena molt, esquerra 3, per dreta 2, 30, esquerra 2, dreta 2, 30. Molt bé, Charlie, perfecte, som-hi, esquerra 8 dins, vinga, per dreta 6, seguit, d'esquerra 6, vinga, per dreta 8, 50, esquerra 6, llarga dins, aquesta, eh? Per dreta 8 fora, menys, menys. Dreta 8 fora, menys, menys, aquesta. El senyal dreta 5, dreta 5. Per esquerra 6, doble 20, aquesta. Esquerra 7, per dreta frenant, per esquerra 4, patina. Seguit. Dreta 4, llarga, 40, aquesta. Molt bé, Sali, ara sí. Tranquil, vinga, som-hi. Esquerra 5. Esquerra 5, aquesta que ve ara. Per esquerra 2, esquerra 5, per dreta 6 dins, aquesta, per ojo, esquerra 2, eh? Esquerra 2, aquesta. Per dreta 7, 100. Vale, vinga, ojo, frena, molt dreta 2, puta, aquí al final. Dreta 2, puta, seguit, aquí. Molt bé, esquerra 5, 20, esquerra 5, 20, aquesta. Dreta 5, dreta 5. Dreta 5, per esquerra 6, bruta. Dreta 7, ras, 20. Esquerra 7, menys, menys. Per esquerra 5, 20. Per esquerra 5, 20. Vinga, som-hi. Dreta 4, 40, aquesta. Dreta 7, menys, menys. Per es... Aquí, dreta 7, menys, menys. Per esquerra 4, llarga, bruta. Aquesta. Molt bé, Charlie, som-hi, som-hi. Dreta 9, per esquerra 7, seguit. Cap problema. Dreta 9, fora. Per dreta, ojo, dreta 5, dreta 5, dreta 5, per esquerra 4, 30. Molt bé, Charlie, perfecte, som-hi. Dreta 7, seguit, aquesta. Dreta 7, 20, aquesta. Esquerra 6 dins, esquerra 6 dins. Molt bé, Charlie, perfecte. Per dreta 4, per esquerra 6, la que ve ara, dreta 4, per esquerra 6, 30, aquí, eh? El senyal, ojo, frena, dreta 3, aquí, dreta 3. Per esquerra 4, la que ve ara. Esquerra 4. Per esquerra 6, 50. Molt bé, Charlie. Dreta 8, menys, menys, fora. Dreta 8, menys, menys, fora. Dreta 3, dreta 3. Molt bé, perfecte, bé. Esquerra 5, 50, aquesta, vinga. Dreta 6 dins, aquesta. Dreta 6 dins. Per esquerra 7, la que ve ara, vinga, molt bé, Charlie. Per esquerra 6 dins, 20, aquí. El senyal, eh? Dreta 3, la que ve ara aquí, dreta 3. Perfecte. Esquerra 7, tanca 5, esquerra 7, tanca 5. El senyal, eh? Dreta 3, 50 aquí, dreta 3. Perfecte, puta mare. Vinga, som-hi. Esquerra 6, 20, aquesta. Esquerra 6, 20, esquerra 6 dins. Per esquerra 6 dins aquí, per dreta 3, dreta 3. Molt bé, perfecte. Puta mare, el senyal, eh? Esquerra 3 dins, esquerra 3 dins, per dreta 4, aquesta, per dreta 5, aquí al final, per esquerra 9, per dreta 7, seguit esquerra 7 menys, aquí per esquerra 4 llarga, per esquerra 4 llarga, eh? Per dreta, per esquerra dins, per dreta 7, 40, aquí, esquerra 5, aquí al final, esquerra 5, 40. El senyal, el cofrena, esquerra 4, 20.
38 més 100 aquí, 38 més 100, Charlie, som-hi. El senyal ofrena molt, dreta 4, dreta 4. Per esquerra 5, 20, esquerra 5, 20, aquesta, molt bé, Charlie, som-hi. Dreta 4, seguit, aquesta, dreta 4, seguit. Esquerra 6, dins, esquerra 6, dins. Per dreta 7 més 100, dreta 7 més 100, aquesta, Molt bé, Charlie, som-hi. El senyal de cofrena, dreta 4 dins, dreta 4 dins, aquesta, seguit. Molt bé, Charlie, tranquil, puta. Esquerra 3, perdona, per dreta 5, 50, esquerra 5, seguit. Dreta 8, esquerra 5, dreta 8, vinga, no passa res, vinga. Esquerra 7 menys, menys, per dreta 5, 40, aquí. Molt bé, Charlie, esquerra 6, seguit, la que ve ara, esquerra 6, seguit. Esquerra 8, 50, aquesta, esquerra 8, 50, el senyal. Ojo, frena, dreta 3, dreta 3, dreta 3, aquí, seguit. Molt bé, Charlie, som-hi, som-hi. Esquerra 6, 100, esquerra 6, 100, aquí. Al final, ojo, frena, dreta 3, puta, dreta 3, puta més. Vinga, som-hi, perfecte, Charlie. Per esquerra 9, per dreta 8, per esquerra 6, bruta, 50, aquí, som-hi. Vinga, Charlie. El senyal de cofrena, esquerra 4, seguit. Molt bé, Charlie, esquerra 7 dins, aquesta, seguit. De dreta 6, aquesta. Per esquerra, per dreta 8, frenant per esquerra 5, 40, esquerra 5, 40. Molt bé, Charlie, som-hi. Esquerra, per dreta 7, aquesta. Per esquerra 9 dins, per dreta 8, 30. Dreta 7 menys, menys, aquesta. Per esquerra 5, seguit, esquerra 5. Seguit, dreta 8, frenant per dreta 5, dreta 8, frenant per dreta 5, aquí, seguit. Esquerra 3, 100, esquerra 3, 100. Molt bé, Charlie, dreta 9, aquí al final. Vinga, som-hi, dreta 9, per esquerra 7, menys, menys, per ojo, dreta 3, dreta 3, dreta 3. Tira, tira, aquí al final, Esquerra 7, esquerra 7, aquesta. Per dreta 7. Per esquerra 5, la que ve ara, esquerra dreta 7, per esquerra 5, aquesta. Per dreta 5, vinga, som-hi. Dreta 5, aquesta. Per esquerra 7, ojo, esquerra 7, seguit. Esquerra 6, 30, aquesta. Molt bé, Charlie, vinga, dreta 8 dins, aquesta, per esquerra 7. Per dreta 7, per esquerra 6, molt bé, Charlie, vinga. Per dreta, esquerra 6, dreta 7, per dreta 6, dreta 6. Aquesta, per esquerra 6 dins, esquerra 6 dins, aquesta, vinga, som-hi, perfecte. Dreta 5, aquesta, per esquerra 5, vinga, som-hi. Per dreta 4, aquesta, per esquerra 5, 30. Molt bé, Charlie, esquerra 6, ras. Per dreta 6, seguit. Dreta 6, menys, menys, aquesta. Per esquerra 4, seguit. Esquerra 4. Dreta, per ojo, esquerra 5, mica ras, bruta, 30. Dreta 5, bruta, la que ve ara, aquesta. Vinga, 3 curves. Som-hi. Per esquerra, per dreta. Per esquerra 7, 50. Som-hi, Charlie. Ojo, frena molt, esquerra 4, llarga, final, final. Vale. Vinga, Charlie.